Estem al poble vell de Corbera. Som part d'un grup d'sketchers de Barcelona que hem vingut convidats pel grup d'sketching de Terres de l'Ebre. Molts de nosaltres no havien estat mai al poble i no havien conegut les restes que estem veient ara. Estem passant un matí estupendo, ens ha agradat tot molt el que hem vist i a més creiem molt important que es pugui conservar aquest testimoni d'aquests fets malauradament tan tristos que van passar aquí. I bé, intentem aportar amb els nostres petits dibuixos una mica de color a aquest entorn tan bonic i alhora tan trist. Un matí deliciós, malgrat el fred. I bé, molt contentes de conèixer la comarca i d'haver estat invitats pel grup. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Som la Berta, el Nil i jo, que sóc la Raquel, i hem vingut al cap de setmana a Corbera d'Ebre i ens hem apuntat en aquesta activitat tan xula de dibuixar a l'aire lliure alguna cosa que ens agradi, algun raconet que ens agradi del poble vell. És una experiència innovadora i que crec que els nens ho estan passant superbé. Hola, molt bon dia. Soc en Marçal Jiménez, soc el representant i dinamitzador juntament amb una altra companya dels Urban Sketchers Terres de l'Ebre i ens agradaria donar les gràcies sobretot a l'Associació Poble Vell de Corbera d'Ebre i en definitiva a tota la població del municipi per acollir-nos d'una forma tan fantàstica amb aquesta jornada d'Urban Sketching dins del Poble Vell.